Marúcia, tot té solució. Saps què, Liàlia? Els nois se'n riuran de mi. No, no ho faran. Les celles gruixudes. No, no ho faran. Mira això, mira això. Mira, tot va bé. Aquestes celles es veuen molt bé. Liàlia, no tens unes pinces per treure les celles? Així et diran celles gruixudes, però si te les treus et diran celles fines. Les celles gruixudes són millors. Doncs clar, és genial això, Marúcia. Noies, tinc una notícia tan espectacular. Sí, és una gran notícia. I sóc tan feliç. En Dima crec que té la intenció de deixar la Diana. Oh, doncs ara caminaré així, perquè en Dima no em vegi les celles gruixudes. I Anna, la notícia és molt bona, però la Marúcia està trista perquè no li agraden les seves celles i no vol que en Dima la vegi. Marúcia, ets preciosa, inclús amb aquestes celles gruixudes. Oh, què t'agrada, a tu? Marúcia, No. relaxa't, va. Avui tenim una celebració. Vinga, bon humor. En Dima abandonarà la Diana. En Dima deixarà la Diana. Déu meu, noies, què faré ara? Diana, va, tranquil·la. No pateixis, us podeu reconciliar? Com ens reconciliarem? Noies, el vaig trucar. Va dir, no tornis a trucar aquí. Has de parlar en directe amb ell. Ni tan sols vol parlar amb mi. De cap manera. Doncs puges i parles amb ell. Demana-li perdó. Sí, en Dima ha abandonat la Diana. En Dima ha trencat amb la Diana. Sí, en Dima ha trencat amb la Diana. Què? Ells també ho saben, això? Ets tan dolent? Diana, anem. Sí, anem. Diana, anem. Vinga, anem. Sí, sí. En Dima. Sí, en Dima ha trencat amb la Diana. Diana, truca'l i digue-li: t'estimo, ho sento molt. Diana, truca'l. Has de fer tu el primer pas. Definitivament, està esperant que el truquis de nou. Molt bé, noies, el trucaré, doncs. D'acord, vinga, endavant. Dima, agafa el telèfon. Ho farà, ho farà. Ell l'agafarà, no et pateixis. Vinga, no pateixis, tot anirà bé. Oh, espero que sí, vinga, noies. Diana, no pateixis, no l'agafa. Ara l'agafarà. Tot anirà bé. No, no l'agafa. Potser té el telèfon en mode silenci. A l'escola tenim prohibit tenir el mòbil en so. No el podem fer servir. No el sent, potser. Ell ha penjat. No ploris, no Diana. Ploris, Diana. No ploris, Diana. No, ja no el tornaré a trucar més. Si no vol escoltar-me, doncs d'acord. D'acord, vinga, petita, no ploris, tot anirà bé. Mare meva, en Dima segueix igual que sempre. Com no pot agafar el telèfon a la seva xicota? És increïble. Vindrà a l'escola ara i veurem com mirarà els ulls a la Diana, després que no li hagi agafat el telèfon. Noies, com el miraré als ulls? Vaig ser jo la primera que va dir que era petit. Ell entrarà i el miraràs als ulls d'aquesta manera. Sí, així. Ell no es podrà resistir de cap manera. Sí, d'acord, vinga, Nat. Gràcies, noies. Què faria jo sense vosaltres? Nois, no puc fer-ho, això. Ara veuré a la Diana. Com podria no mirar-la? És impossible. Però i què passa si la veus? Et fas el tonto, mires cap a altre lloc i ja està. Exacte, no li facis cas i ja està. Nois, potser la perdono al cap i a la fi. M'ha trucat 40 vegades la meva Diana. La teva Diana. T'has d'oblidar d'ella, et va dir que eres el petit. I no sortirà amb tu, vol un noi que sigui més gran. Nois, potser estava fent broma. De totes maneres, Dima, si no fas el que et diem, et deixarem de parlar. I no et respectarem tampoc. D'acord, anem. Diana. Dima. Dima! Ja veieu, noies, ni tan sols està mirant. Diana, tranquil·la, no pateixis. Això és perquè els nens són a prop. Has de parlar cara a cara amb ell, perquè els nens estan sent una mala influència per ell. Nois, és molt fort que en Dima hagi deixat a la Diana. Sí, Art, si tu també t'atreveixes a deixar-me, et trencaré el cor. Mai et deixaria. Ei, mireu, en Dima està arribant. Nois, veieu algú? No, no podem veure ningú. Jo tampoc veig a ningú. Nois, és molt fort que en Dima hagi deixat a la Diana. Marúcia, vinga, va. T'agraden les celles? Són fantàstiques. Sí, me'n vaig ara mateix. Nois, no puc fer això, estic tremolant i la Diana està patint allà baix. Ostres, Dima. Deixa-la que pateixi. Quant de temps portes tu patint amb ella? Sí, ara és el seu torn, que pateixi. Nois, creieu que estic fent bé, com un home de debò? Dima, hola. Puc dir-te unes coses? Dima, no cal que pateixis. Marúcia, vine, va. Però estàs patint per la Diana.
Marúcia, què vols? Què t'ha passat a les celles? Ai, a mi també m'agrada. Ara tinc les celles gruixudes. Marúcia, ho sento, però no m'importes. Ara estic patint. Dima, és un moment, 4 coses. Aquí tenim el que necessita en Dima. Sí, la Marúcia és la seva parella. Marúcia, però què t'he fet jo ara? No em toquis. Dima, truca aquí. Per què? Truca aquí. Vinga, apunta. Vinga, Però què haig d'apuntar? el meu número de telèfon. Truca aquí. Diana, no ploris. Tot anirà bé. Aquesta vegada el faràs reaccionar. Vinga, segur. Noies, mireu. Digue'm. 88208. Ja ho tens? Sí, sí. Molt bé, Dima. Vine amb camisa, pantalons, jaqueta i jo vindré amb un vestit vermell de luxe. Ah, i tu em convides. Llavors tenim una cita aquesta nit. Sí, cavaller meu. Cavaller? La Diana mai m'ho ha dit, això. Només petit i petit. Marúcia, aniré de cita amb tu. Molt bé, doncs. Noies, ho heu sentit? Acaba de dir que el meu Dima és un cavaller. Vinga, prou, Diana. Tinc una idea. Vine aquí. Espera fins que la Marúcia se'n vagi. A partir d'ara, tot està a les teves mans. Vinga, tranquil·les. Vinga, som-hi, anem. Marúcia i el cor. Dima, puc parlar amb tu un moment? Si us plau, no ignoris a la Diana després de tot. Sigues un noi. Ets la raó per la qual està patint. Què, Diana? Vinga, afanya't, el cavaller no té Dima, temps. vull fer les paus amb tu. I en honor a la nostra reconciliació, he comprat això per tu. Sé que és el teu favorit. Sé que t'encanta això. Sí. Noies, mireu, això sembla que va bé. Sembla que es reconciliaran, oi? Això és una bona senyal. Dima, així que estem fent les paus? No, 88208. Tinc una cita amb la Marúcia. Calma't, relaxa't, vinga, tranquil·la, tot va bé. Bé, noies, després d'això ja no faré més la ximple davant d'en Dima. Aquí s'ha acabat tot. Diana, tranquil·la. Vinga, respira, respira! En resum, nois, li vaig dir a en Dima que era un cavaller, que era el meu cavaller. Uau, que guai! Marúcia, i què passa amb les teves celles? Uau, m'encanten les teves celles gruixudes. Ho veus? Et preocupaves per res. Teniu una cita? Portaré un vestit vermell. Ell anirà molt arreglat i anirem a un restaurant. Marúcia, moltes felicitats! Estem molt contentes de tenir una altra parella a l'escola. I encara més, m'ha dit que em convidarà i tot, eh? Uau, Marúcia, que guai! sí, Uau, genial. Marúcia, molt bé! Diana, potser no ho fa! Noies, la cita de la Marúcia i en Dima mai passarà. Però què té a veure el telèfon amb això? Què vols dir? On està escrit el número de telèfon de la Marúcia? Doncs clar, en el seu telèfon. Diana, però en Dima té el telèfon. No hi ha manera de poder agafar-lo. Nat, no cal agafar res d'en Dima. Distraieu els nois, a l'art, a tothom, i jo mentrestant agafaré el telèfon. Mare meva, Diana, això és difícil. Ho intentarem. Diana, esclar, ets la nostra amiga. Per tu estem preparades per qualsevol cosa. Vinga, noies, gràcies. Anem, vinga, som-hi. Vinga, anem, a lluitar. Vinga, som-hi. Estic molt contenta d'haver-me arreglat les dents. Per fi no tindré aquest forat a la dent. A vosaltres el dentista també us acaba de trucar. Diu que us ha de mirar les dents i que aneu sense telèfon. El dentista? Art, per què tens por? Només és per tractar les dents. Perfecte, aniré a la cita amb un bon somriure blanc. És un bon lloc per tractar les dents. També et donen carmels. Un caramel! Nois, anem, ràpid. Sí, anem. Diana, anem ràpid. Vinga, el telèfon d'en Dima és a l'escriptori. Els nois han marxat. Vinga, som-hi, Noies, espereu aquí. Vinga, bona sort. Ho aconseguiràs. Noies, tinc el telèfon. Ara canvio el número de telèfon de la Marúcia i en Dima no tornarà a arribar a la seva vida. Vinga, tot anirà bé. Vinga, que anem enxampin, va. Noies, ha canviat la seva contrasenya. Què?
Què fem ara? Com ha pogut fer això? Això és tot, noies. No tinc cap altra opció ara. Diana, en què estàs pensant? Noies, està clar. He de trencar aquest telèfon amb els meus peus perquè en Dima no pugui trucar a la Marúcia mai més. Doncs vinga, estic preparada. Diana, n'estàs segura? Júlia, ho farem. Vinga. Aquest Dima és el culpable de tot això. Doncs vinga, estic preparada. Vinga, noies! Noies, i si tornen ara? No, Júlia. Sí, noies! Ja no funciona! Això és tot. En Dima ja no podrà trucar a la Marúcia. I tampoc podrà agafar telèfons d'altres noies. Torna'l ràpid perquè no sàpiguen res. Que gaudeixi del seu nou telèfon. Sí! Això és tot, Dima. Que tinguis una bona cita. Oh, Déu G, per què esteu asseguts aquí? Us voleu tractar les dents també? Quines dents? Dima, tens les dents bé? Ok, nois, crec que les noies ens han enganyat. Sí, també van dir que donaven carmels. D'acord, anem a l'aula. Anem. Dima, estic esperant una trucada teva. Sí, Marúcia, ja et trucaré. Quina colla de ximplets que som. Va, anem a preparar-nos l'exam. Ha de sortir perfecte. Sí, què? Preparat perquè tu t'has perdut una setmana. Com t'ho faràs? Nois, què és això? Uau, aquest és el teu telèfon? Em penso que sí. Crec que és la revenja de la Diana. Doncs, Diana, tens un gran problema.